Vídeo 2, part segona. Desar treballs amb GeoGebra. Per desar treballs amb GeoGebra és molt fàcil. Un cop fet el treball, anem a Arxiu, opció Desar com. El programa em pregunta on vull desar aquest treball. Per exemple, vaig a buscar l'escriptori, la carpeta GeoGebra, la carpeta Imatges GeoGebra, i ara que tinc localitzada la carpeta on vull guardar aquest treball, li poso un nom, per exemple, prova amb triangle. Si ara clico desar, ho farà en aquesta ubicació. Abans de fer-ho, fixeu-vos que, per defecte, l'extensió de qualsevol treball amb GeoGebra té l'extensió GGB. I vaig a guardar aquest treball, aquesta vista gràfica. Clico desar. Ja la tinc desada a la ubicació que jo he volgut. Si m'interessa buscar-la, doncs bé, anem per exemple a l'escriptori. Aquí tinc la carpeta GeoGebra, l'obrim, carpeta Imatges GeoGebra, i aquí tinc el nostre arxiu guardat. El nom era prova amb triangle. Si ara obro, doble clic, m'apareix el programa amb la imatge corresponent de l'objecte que abans he treballat anteriorment.